ha seguit les tradicions i les ha dut al carrer, mostrant-les al món sencer per molts motius i raons. I què passarà avui en dia? Que l'antic ja no val res. Es mor la valenciania i se la menja el progrés. Sempre serà Joaquín Costa una comissió exemplar que per nostra història aposta i li dona una resposta al que vulga criticar. I sí. I així no ho farem saber. Moltíssima alegria i en este vers adornat que davant d'este carrer tiene el perfum d'un roser d'esta vella Creu de Maig.